Hola, em dic Laura Echevarria i us presento el meu projecte d'ecohabitatge La Canadenca. Consta d'un conjunt de cases privades agrupades al voltant d'un espai compartit, també conegut com a cooperativa d'habitatge. Aquest tipus de construcció ens permet la interacció entre veïns i proporciona beneficis socials i pràctics, a més de beneficis econòmics i medioambientals. Aquesta comunitat està creada a partir de contenidors marítims de 40 peus que ens han permès, a partir d'una innovació estètica, donar accés a un habitatge digne, a més, impedir l'especulació, donar estabilitat en el temps als seus usuaris i per això normalment la utilització del sòl és municipal. Pel que fa a l'interior d'aquest habitatge, tenim la part de dia, que consta de la cuina i sala menjador, i la part de nit, que consta del dormitori i del bany, les quals se separen per una porta corredera. A cada lateral d'aquest contenidor hem fet dues obertures, les quals ens permet, a part de l'entrada de llum, poder utilitzar aquesta zona tant de lectura com de treball. Pel que fa a l'espai exterior, tenim una petita terrassa que també inclou el mateix terreny, aparcaments, passatges per caminar, espais oberts i jardins. Els veïns també, en alguns casos, comparteixen recursos, a més d'eines de bricolatge, de jardineria o inclús els mateixos vehicles. Fins aquí la meva presentació, espero i desitjo que us hagi agradat. Moltes gràcies.